Pues la escenografía viene a ser como vestir la escena, podríamos decir. Es el vestido que se pone en la escena para que los actores hagan su representación. En la época de Oleguer sí que es cierto que la escenografía era más bien una escenografía a cuadro, donde los actores eran los principales protagonistas, pero que realmente no tenía una función expresiva. En cambio, a medida que avanzaremos con las vanguardias, ya la escenografía adquirirá un papel más importante. Y lo que es, aunque se llame escenografía y el decorado corresponde al escenógrafo, sí que es cierto que habían otros profesionales, como en la actualidad, que contribuían a esa puesta en escena, porque además era un trabajo en equipo sin cuya colaboración entre estos profesionales la escenografía no podía llegar a buen puerto, porque mira, estaba, aparte del pintor escenógrafo, que en aquella época era pintor escenógrafo porque eran decorados pintados sobre papel, y luego también primero sobre tela, y luego cuando a medida que avanzamos y se buscaba economizar, pasarán a ser sobre papel. Pero también habían, aparte de los escenógrafos que pintaban estos decorados, que además estaba el telón, pero eran decoraciones despiezadas, o sea, se componían de numerosas piezas, telones, bambalinas, fermas que se ponían en el suelo, o sea, habría que ver un esquema, no sé si... Más tridimensional. Más tridimensional, exactamente. Para dar un poco de profundidad y de dar... Sí, bueno, o sea, el objetivo era el ilusionismo, engañar al ojo, ¿no? Era buscar profundidad, el trompelel, ¿no? Era el detallismo, el dato histórico exacto. Oleguer pertenece a la Escuela Catalana de Escenografía Realista, que en Cataluña se inicia a mediados del siglo XIX, y su máximo fundador fue Francesc Solé i Rovirosa, que fue maestro de maestros, y a partir de él, que formó escuela, fue el fundador de esta escuela, fueron emergiendo los otros grandes escenógrafos que realmente eran los que copaban en aquella época toda la cartelera. El primero, como decía, fue Francesc Solé i Rovirosa, los otros eran Maurici Vilomara, Salvador Alarma y Oleguer Junyent. Oleguer Junyent se formó en el taller de Francesc Solé i Rovirosa, empezó trabajando primero con otro escenógrafo que no era Solé i Rovirosa, era Félix Urgellès. Con Félix Urgellès fue su aprendiz, mientras compaginaba sus clases o sus estudios en la Escuela de Llotja, donde además coincidió con otros artistas conocidísimos como podían ser Isidre Nonell e incluso con Pablo Picasso también llegó a coincidir. Después de pasar una temporada con Félix Urgellès, fue cuando entró a trabajar en el taller de Salvador Alarma y su tío Miquel Moragas, que también pasó unos meses, hasta finalmente pasar al taller de Solé i Rovirosa, que, como decía, era el principal escenógrafo de la Barcelona de la época, de quien se llegó a convertir en su mano derecha e incluso prácticamente a ser el cap de taller. Lo que pasa es que en 1899 Oleguer Junyent se marcha a París para continuar formándose de la mano de un gran escenógrafo parisino que era Carpezat, que además marcha con una recomendación de Solé i Rovirosa, y allí también permaneció entre idas y venidas aproximadamente 2 años y medio. Lo he redactado yo, pero aquí nos hemos pasado, Sabine y yo, horas y horas y horas escarbando, haciendo minería documental, ¿verdad? Sí. Y realmente hemos podido reconstruir todo este proceso de cómo se creaba una escenografía tradicional, que es la escenografía que se ha definido como realista, esta escenografía pionera o propiamente catalana, que es a mediados del siglo XIX, y sus características principales eran el empleo de la perspectiva, una perspectiva que se va volviendo atmosférica, no tan, podríamos decir, lineal como era en época neoclásica, ¿no? También el trompelel, el detallismo, el perfeccionismo técnico, el gusto por la anécdota, todo buscando el máximo grado de verosimilitud posible. Oleguer Junyent se estrena como escenógrafo a las órdenes de Adrià Gual para su Teatre Íntim con la obra Blancaflor en el año 1898, aunque la obra se estrena en 1899, justo antes de que él se marche a París, como decíamos, a continuar su formación. Y ahí es en ese momento cuando se inicia su trayectoria, que continuará de manera ininterrumpida, combinada con sus otras facetas, hasta el año 1933, que es cuando lleva a cabo su última escenografía para el Gran Teatre del Liceu, que es La vida breve de Manuel de Falla. Cuando debuta en el Gran Teatre del Liceu es con la obra wagneriana El crepúsculo de los dioses, que además él todavía está en París, se entera de que se convoca un concurso, se presenta y lo gana. Y él lleva a cabo una de las escenografías y a partir de ahí
ya el empresario de aquel momento, que era Albert Bernis, contó con él para llevar a cabo todas las escenografías o participar en la mayoría de las escenografías de las óperas wagnerianas que se estrenaban en aquellos años en el Liceo, porque además era un momento de gran wagnerianismo en Cataluña y se hizo una gran apuesta, y Oleguer Junyent se convirtió en el escenógrafo wagneriano por excelencia. Bueno, entre las obras wagnerianas, aparte del Capvespre, también está La Valquiria, Tannhäuser en 1908, que también tuvo mucho éxito, Els Mestres Cantaires de Nuremberg, y sobre todo también tuvo muchísima repercusión el estreno de Parsifal, porque además ese estreno se estrenó por primera vez en el Gran Teatre del Liceo, adelantándose al resto de teatros de Europa. Con lo cual, es muy representativo por la importancia que tuvo aquel evento. Y luego otras obras muy representativas para Oleguer Junyent son, por ejemplo, el Auca del Senyor Esteve, que ya es una obra muy reconocida de Santiago Rusiñol, de Teatre Catalán, que se estrenó en el Teatre Victoria en 1917. Como hacían todos los artistas en aquel entonces, que querían triunfar o que querían prosperar, marchó a París a continuar sus estudios como escenógrafo, y marchó con una carta de su maestro, Francesc Solí Rovirosa, que también se había formado en París, y había coincidido con otro escenógrafo que en aquel momento tenía mucho éxito, que era Carpezat. Y Junyent entró como aprendiz, como escenógrafo aprendiz de Carpezat en París. Y es interesante que se alojó en ese momento en una colonia de artistas en Montparnasse, que era en la Rue Campagne Première, donde coincidiría con Xavier Gouset, por ejemplo, también con Picasso en un momento muy breve, cuando Picasso fue por primera vez a París, y también se hizo muy amigo de un artista letón, que era Gustav Schilters, con el que además viajó, y en pequeños paréntesis que hacían para recorrer pues, Alemania, Italia, con lo cual pues, tuvo una formación realmente completa. Además de escenógrafo, acudía a exposiciones y además aprovechaba para hacer multitud de dibujos de su estancia parisina que él enviaba a Barcelona y se publicaban en revistas tipo Esquela de la Torratxa o otras publicaciones de la época, para sacarse algo de dinero para poder sufragarse la estancia. Se caracterizó por sus trabajos como decorador, y uno de los trabajos más importantes que llevó a cabo fue la decoración de la Casa Burés, en la que él, más que propiamente decorador, era el director artístico, o sea, era como el director de orquesta de todos estos artesanos o artífices, también artistas que participaron, porque además en aquella época los interiores eran obras de arte totales, o sea, había pintura, mobiliario, vidrieras, y todo esto, todos estos artistas que trabajaron en esta casa se pusieron a las órdenes de Oleguer, que además también llevó a cabo la pintura mural de una de las principales salas, que era el comedor, en los que pues, llevó a cabo diferentes leyendas de tema germánico. Y además esta casa es interesante, que era propiedad de los Burés, de Francesc Burés y de su mujer Eulalia Regordosa. Ambas eran familias potentadas de Barcelona, y Oleguer Junyent se podría decir que era el decorador de cabecera de la familia Regordosa. Y Eulalia Regordosa, que también fue gran coleccionista, amiga de Oleguer Junyent y casi socia en algunos negocios, y también prima de Mariano Recolons, con quien Oleguer Junyent hizo la vuelta alrededor del mundo en 1908. En la década de los años 20, Oleguer Junyent dejará de trabajar tan activamente como escenógrafo, porque se dedicará en cuerpo y alma a una de los grandes eventos que ocuparía prácticamente una década en Barcelona, que fue la Exposición Internacional de 1929, una exposición que se comienza a generar, o se comienza a idear a principios de la década, pero que por diversas circunstancias, como el golpe de estado de Primo de Rivera, etc., pues su apertura, digamos, se vio ralentizada hasta el año 1929. En esa década, Oleguer Junyent ya está trabajando, trabajando a pleno rendimiento como uno de los asesores artísticos principales, y hay que destacar como asesor artístico su papel en la Exposición Internacional del Mueble y Decoración de Interiores, que se celebra en Montjuïc en 1923, como un preámbulo de esta exposición internacional, en la que Oleguer participó concretamente en la sección de arte antiguo y llevó a cabo dirigió
las escenografías, podríamos decir, de diferentes interiores históricos, en los que además habían puntualmente representaciones teatrales, y él se encargó además de seleccionar las piezas que decoraban estos diferentes interiores, contactando con coleccionistas, entre ellos Plandiura, etc. Y posteriormente, ya en el año 1929, es de reseñar su papel como confeccionando diferentes dioramas en el pueblo español, en el que además él también participó en su configuración, y llevó a cabo algunos dioramas conocidos como dioramas de España, que pretendían mostrar diferentes poblaciones con elementos característicos de cada una de ellas a todos los turistas que llegaban a Barcelona para visitar la exposición. Además, creo que también hizo alguno de los carteles para esa exposición. Además, también hizo la exposición del cartel que he comentado anteriormente, la del mueble y decoración de interiores, porque además es muy interesante que reproduce su propio dormitorio. Sí, sí, el de aquí casa de la calle Buenavista. Sí. Sí, que es una alcoba, un marco de alcoba, sale su cama, sale sus sillas, sale sus muebles. Es un cartel de gusto muy noucentista, pero llama la atención de que él bebía, ¿no?, de lo que tenía más a mano. Y también hizo el que se puso en Francia, en París. ¿Te acuerdas que ese estaba en francés, que encontramos? También sí se tradujo en diferentes idiomas. Y el cartel también de la exposición de 1929, que representa como una dama de Elche, ¿no? Sí. También lo diseñó Leguer Junyent. L'avi d'Oleguer Junyent, que era en Sebastià Junyent, va ser el promotor del Carnestoltes barceloní modern, era espardanyer, tenia una espardanyeria en el carrer... Perdona, com era el carrer? El carrer Claveguera. Claveguera. I ell va ser un dels fundadors i va ser president de la Societat del Born de la Filantropia i Diversió. El seu fill, que va ser Francesc Junyent, ell va seguir amb l'espardanyeria, el que passa que es va traslladar al carrer del Rec. I després doncs, va tenir 3 fills, el Francesc, en Francisca, i van ser el major, que era Sebastià Junyent, que era el que mantenia sempre el nom de la família, no? Que això és molt típic en les famílies catalanes, que el primogènit manté el nom del pare, vale? O de l'avi, el Sebastià. Després va venir la Maria Junyent i després l'Oleguer Junyent. El Sebastià ell va estudiar pintura, ell va ser el pintor de cavallet de la família, i l'Oleguer, que sempre li havia agradat també poder ser pintor, la família li va dir que 2 artistes no era possible, amb la qual cosa es va decantar per l'escenografia. Ell va ser un dels grans escenògrafs de l'escenografia catalana, com ens ha explicat molt bé la Clara abans, i Oleguer no va tenir descendència, amb la qual cosa tot l'estudi i tot això ens ha passat a les nostres mans, com la del meu pare, i abans la de la meva àvia, Maria Junyent. Maria Junyent era filla del Sebastià, era la filla gran, i ella va seguir aquí, ella no hi venia massa, només feia proves de vestuari perquè ella va ser figurinista per teatre, i llavors després va heredar l'estudi el meu pare quan es va casar amb la meva mare, que van venir a viure aquí a més. Un cop el meu pare va morir, fa uns 8 anys, doncs aquest estudi el vaig heredar jo, i igualment que el pis on vivia l'Oleguer, que era el d'aquí de sota. Va ser la volta al món. Va començar el 1908 i va acabar sobre el 1909, va fer un gran viatge, la veritat és que per l'època va ser una cosa impressionant, va anar amb un dels seus bons amics que era el Marià Recolons, dels quals la família els va ajudar també a promocionar i a poder costejar el viatge. Ell va començar anant cap a Marsella, de Marsella se'n va anar cap a Egipte. Egipte era un dels llocs somiats per Oleguer, realment li feia molta il·lusió. Tot s'ha de dir que també estava molt de moda aquí a Barcelona. De les coses és que nosaltres de quadres d'Egipte quasi no en tenim, perquè quan va tornar va fer una gran exposició de més i es va vendre quasi tot. Després d'Egipte ja se'n va anar cap a l'Índia, i a l'Índia, tot s'ha de dir, va ser un gran viatge, però no és dels llocs que més li va emocionar, perquè com que tampoc no es va posar malalt, tot era... Va passar molta calor. Va passar molta calor, ho van passar, quasi els maten, perquè va ser un moment en què li succeeixen moltes coses, i doncs van decidir anar cap a uns aires, altres aires, i se'n van anar cap a Austràlia. I d'Austràlia, van fer, la veritat és que els dibuixos són preciosos, com a mínim els que els conservem, i després d'Austràlia ja se'n van anar, van fer una parada a Filipines, a Manila, i de ja se'n van anar cap a la Xina, a Corea, Japó
del Japó ja se'n van anar cap a Estats Units, entrant pel Canadà, van creuar Estats Units i d'Estats Units se'n van anar a Londres i de Londres París i Barcelona. Hem de pensar que a París tampoc no era el lloc principal perquè ell ja hi havia anat altres vegades. De les coses que cal destacar d'aquest viatge, sobretot, és que ell sempre pensava que tothom havia de fer aquest viatge, que era una cosa important com per coneixements, per les vivències, per després poder realment ser un home de món. El domicili particular d'Oleguer més conegut és el d'aquí, del carrer Bonavista, que just està sota del seu estudi, en aquest en el que estem. Ell va adquirir aquesta casa després de donar la volta al món, amb la qual era un personatge que ja estava molt rellevant a la cultura i ja estava bé, i era un senyor benestant, amb la qual va poder adquirir aquesta casa sobre el 1913, i ell la va anar reformant. Per això aquest marc del cova que tenim aquí tan preciós, aquest ja fins i tot ja surt en els plànols de quan ell fa la remodelació de la casa per tenir aquests grans finestrals, per tenir aquesta llum del nord, ideal per poder pintar, i aquesta escena, posta en escena d'aquest estudi que és molt típic dels estudis i ateliers de l'època d'artistes, com el que tenia Fortuny o Fabrés. És un estil, ell una mica més tardà, perquè realment els altres artistes ja tenien els seus estudis, i l'Oleguer l'acaba inaugurant el 1916. Aquest és el lloc on viurà tota la seva resta de la vida, en Bonavista, però ell també resideix en altres cases als estius. Primer, sobretot, a Esplugues, que era la casa familiar, allà també hi passava molts estius amb Teresa Vidal, que va ser el seu gran amor, i després també a Mallorca. A Mallorca acaba comprant la casa més tard, i allà, per exemple, coincideix molt amb Anglada de Camarasa, perquè ell hi vivia. Ell, per exemple, és un dels grans quadres que tenim aquí, que és de l'Anglada, que és la meva pròpia àvia, pintada durant els anys 20. Aquestes cases es mantenen a la família, menys la d'Esplugues, que va haver-hi un moment que es va vendre. A la casa de Llucalcari, a Mallorca, Oleguer allà hi porta els grans amics, també hi anava amb Teresa al principi, hi va anar també molt amb Francesc Cambó. Mallorca, a més, Llucalcari, gràcies a la seva arribada, ell va acabar fent que hi anessin altres artistes i pintons, com per exemple el Puig d'Angoles o el Junyer. Va ser un centre neuràlgic que al final, gràcies a que va arribar Oleguer en aquell espai, van arribar-hi més artistes. Realment és una cosa curiosa, i a més hi ha un camí que va des de Llucalcari fins a la Cala de Deià que ha acabat sent i dient-se el camí dels pintors, i era perquè va haver-hi una època que era molt comú trobar-se tots els pintors allà pintant, i és una anècdota que a mi sempre m'ha agradat molt. Aquesta casa, la veritat, és la que més hem disfrutat la família, perquè hi anàvem jo amb la meva àvia, la Maria Junyent, després també he anat molt amb el meu pare, i finalment ara aquesta casa és de la meva germana gran, la Míriam, i res, però seguim disfrutant molt de Llucalcari perquè seguim anant-hi. Un dels grans amics d'Oleguer va ser Francesc Cambó, del qual va ser el seu assessor artístic. Eren grans amics, a més de que Cambó va tenir una gran col·lecció, Oleguer l'ajudava molt a decidir quines eren les coses que havia de comprar. A mi sempre m'havien explicat que el primer Greco que va comprar Cambó va ser gràcies a l'assessorament d'Oleguer. Van ser tan amics que realment fins i tot ells viatjaven molt junts amb el Llaig Catalònia, que era un llaig que va acabar comprant Cambó, però fins i tot l'Oleguer va acompanyar a Noruega a buscar-lo. O sigui, va ser una travessia que van fer des de ben lluny, llavors finalment van arribar. I després cada estiu aprofitaven i es passaven una bona estona, em sembla que més d'un mes, feien uns grans viatges pel Mediterrani, pel Mar Egeu, però pujaven fins a Iugoslàvia, realment, i a més d'aquella època nosaltres conservem moltes aquarel·les perquè és de l'únic moment en què Oleguer fa servir aquarel·la. Així com Oleguer és multidisciplinari, o sigui, tant fa servir l'oli com fa servir el llapis, com la plomilla, l'aquarel·la és un tema que només toca quan està en Cambó i en els seus viatges en el Llaig Catalònia. Entre les col·leccions que tenia l'Oleguer Junyent, una de les més importants era la d'arquetes. No recordo el nombre, però era una col·lecció considerable. En un moment determinat, l'Oleguer va voler vendre la col·lecció sencera i la va proposar a la Junta de Museus de Catalunya. La Junta de Museus de Catalunya en aquell moment estava presidida, o en tot cas en formava part, Frederic Marès,
que curiosament també tenia una col·lecció d'arquetes en el seu museu. La Junta de Museus va desestimar l'adquisició de la col·lecció Junyent i a partir d'aquí l'Oleguer la va vendre a la família Marc de Palma de Mallorca, on sembla ser que va quedar custodiada de manera compacta fins a la mort del propietari. A partir d'aquell moment es va dissoldre la col·lecció, es va desfer. Poden ser de qualsevol material. Les més antigues solen ser de vori, de fusta, de plata, amb compartiments o sense compartiments. Les més importants es consideren les gòtiques fetes amb marfil, vori. En aquest cas són totes més modernes, semblen barroques i orientals. Aquí tenim una arqueta d'art popular espanyol que també és molt interessant. I després també dintre les arquetes també entrava, per exemple, aquest saler litúrgic, que és un saler per fer, és un saler en el qual es posava la sal per fer el salpàs, que era per beneir les cases i treure els mals esperits. Maria Junyent va tenir una col·lecció de nines, la més important que hi havia aquí a Catalunya. Formava part de la Junta de Museus i va exposar-ne ja unes quantes a l'exposició de l'any 1955. Quan es va casar, el seu oncle Oleguer li va regalar totes aquelles nines que ell havia comprat, que no eren principalment nines, sinó figures de marfil, que havien estat potser mares de Déus o figures transformables en nines. Aquestes, que són nines del segle XIX i aquella del segle XVIII, són les més antigues. Però la Maria no va tenir mai interès pels bebès, sinó el que li agradava eren les nines maniquís i els autòmates. A partir del moment que es va casar, va començar a comprar autòmates, maniquís, i amb els anys va acabar comprant bebès moderns. Bebès moderns vol dir nines després del 1900. I últimament va rebre en herència un llegat d'una amiga que consistia en bebès, el que en diuen bebès és nenes de curta edat franceses. I amb aquestes nines es pot dir que la col·lecció de la Maria abarca tots els períodes, des de les més antigues del segle XIX fins a les de meitat del segle XX, com poden ser les de feltre de l'Alenci i algunes espanyoles i algunes de cel·luloide alemany. Però són ja modernes. Ara bé, aquestes dues, són les que l'Oleguer Junyent va portar d'un viatge per a ell, per la Maria i per la seva germana Paulina. Aquestes nines són les primeres nines caràcter que es van fer a França a 1910 aproximadament. Ja grossa sota l'urna li van portar a la Maria Junyent a casa seva per si la volia i li van demanar 1.500 pessetes. En aquella època no sé si era molt o era poc, però en tot cas és una nina de les més importants. Els autòmates són magnífics, tots, i hi ha una gran representació de nina de roba estrangera, possiblement també portada per l'Oleguer de països del nord d'Europa, i aquelles també portades per l'Oleguer Junyent de viatges. Aquestes, algunes eren de l'Oleguer Junyent de la col·lecció primitiva, després nines exòtiques, japoneses, xineses, autòmates que va adquirir la Maria, la majoria funcionen, em sembla,
molt macos, molt interessants tots. Aquella, la que té el bé, que porta un cistell, se li obre el cistell i surt al cap d'un gosset. Aquesta nina, la Maria m'explicava que l'havia obtingut a canvi d'un barguenyo modernista que li va subministrar, va ser un intercanvi amb l'amo de la galeria, em sembla que es deia Gottsland. Segons l'àvia... Era un exemplar únic. Segons l'àvia, aquesta és la mare abadessa de les Huelgues de Burgos. Sí. I segons l'àvia, va ser l'Oleguer que passant per les Huelgues va veure que a la porteria hi havia la nina. Això m'ho va explicar la Maria. Després la història sembla que va ser la Paulina la que va passar per les Huelgues. Jo estic més segura que va ser l'Oleguer el que va passar. No li volien vendre la nina, però al final va aconseguir la nina. És un exemplar únic perquè està vestida tal com és l'abadessa de Huelgues, que a més, segons a mi em deia l'àvia, tenia tant poder com el papa. Sí, era molt. Era la més poderosa de les monges, era ella. L'abadessa de les Huelgues de Burgos. Sí. Aquestes són les parisiennes. parisiennes. Zirat, aquestes també són molt... N'hi ha molt poques. Sí, les feien una parella de noies franceses. Sí, que les va portar de París l'oncle Oleguer. És la meva preferida i aquesta funcionava. La preferida de l'àvia, que era aquesta, que li I la que tenen la col·lecció de la Maria Junyent té una característica, per mi sempre ha sigut la més important, però és que una fidelitat tan gran a la indumentària de l'època que a mi me la va aconseguir posar-m'ho al cap i ara ja m'he tornat jo una mica papista sobre la indumentària. I recordo que en un moment determinat, quan l'àvia era ben viva, va venir un expert que va fer el llibre aquell, l'Aix d'Or, dels autòmates. Tenia un altre. Va venir a veure la col·lecció. I va interessar molt. Jo recordo, quan estava amb el meu pare, que va venir un senyor que tenia el tercer d'aquest trio. I volia que li venguéssim aquests dos. I el meu pare es va negar rotundament. Perquè aquests li agradaven molt al papà. Home, és la base de l'autòmata francès de final del segle XIX. Per això no el va deixar mai que es vestissin, perquè té un moviment increïble. Veus? Aquestes són de porcelana, però aquestes mans són de plom. Sí. Per tant, els primers autòmates, els més antics, tenen les mans de plom. Aquesta és una que li van fer els amics, que és l'Oleguer. Sí. És una nina feta com... li van fer amb ell com de escenògraf, no? Amb el pinzell típic d'escenògraf, que és una cosa curiosa aquesta també. Sí. Curs d'edició de la Casa Lenci d'Itàlia. Són fetes totes de feltre. Aquesta porta el gosset i aquesta és una bossa per posar el pijama o per posar la camisa de dormir. És una admiració, aquest fumador. La pose, com fuma. La pose de com fuma i tot. Sí, és tot. És la meva àvia pintada per l'Anglada Camarassa, en els anys 20, a Mallorca un estiu. Com podeu comprovar, no està acabat, doncs perquè el va pintar mentre va durar l'estiu, i quan l'estiu es va acabar, doncs el va deixar així. A mi hi ha altres quadres que m'agraden molt, sobretot els d'una pintora catalana, que era la Lluïsa Vidal, que va ser poc reconeguda en el moment, però que després sí. I que és la Rosina tocant el piano, que és la noia d'allà, i aquesta del cabell llarg, també,
Aquest d'aquí, que el tenien al seu menjador de casa, i aquest també molt petitó. Com l'amistat del Sebastià amb el Picasso. Sí. Picasso és un artista que mou tant que es diuen autèntics disbarats. Sí que eren molt, sí que eren. Havien sigut amics, I havien sigut col·legues de Pandora. Sí, Això. havien sigut molt amics I després es van separar. Perquè en Picasso no tenia un duro, en Sebastià sí. Llavors, en Sebastià li va deixar diners a Picasso per sobreviure. I quan l'altre va poder sobreviure, si t'he vist no me acuerdo. Totes les obres que li havia comprat Sebastià, després les va revendre al Picasso. Nosaltres no tenim res de tot això. No, però això és una altra afirmació. O sigui que no se les va quedar el Sebastià. No. Ojalá, No, i a més és que... Les devia vendre qui les va vendre els prestius. No, en Picasso li va demanar per tenir més obra i un cop allà a París la va revendre. Jo sí que Era molt caradura. El gitano era en Picasso. Sí. I li va anar molt bé mentre el Sebastià no es va casar, però quan es va casar amb la Paulina S'ha acabat. s'ha acabat el broqui perquè S'ha acabat. estava enamoradíssim de la Paulina. Clar. I l'altre s'havia d'anar a París i ja es va acabar una mica el ball. I el Sebastià va morir per tot aquesta cosa. Oleguer Junyent va anar a fer una volta al món l'any 1908, va sortir amb el seu amic Marià Recolons i van estar així com 11 mesos recorrent diversos continents i passejant-se per diversos països. A banda de fer dibuixos, que era la part principal de la seva ocupació, fer dibuixos i pintures, doncs era un gran artista. En aquest cas, Oleguer Junyent també va fer múltiples fotografies. Fotografies que després va usar per recordar coses i que va usar també en algun cas per il·lustrar el llibre que va publicar un cop va arribar aquí el 1909. És curiós, és interessant veure com el material que feia servir Oleguer Junyent era un material que estava molt de moda en aquella època, podríem dir, que és la fotografia estereoscòpica, que després veurem alguns exemples, però que era bàsicament el material típic que podien fer servir els fotògrafs excursionistes i els exploradors que volien veure després aquestes imatges en 3 dimensions. Oleguer Junyent torna el 1909, al gener, i poc temps després els seus amics ja li proposen de fer una exposició tant amb els dibuixos com amb les fotografies que havia realitzat, que de fet, segons expliquen les cròniques, també va ser un punt d'inspiració per molts dels seus coetanis. Va ser una exposició que va ser molt concorreguda i molts dels seus dibuixos van ser venuts, de manera que avui dia és difícil localitzar quina va ser la seva producció sencera. A banda d'això, el que és interessant de saber, i avui dia us podem saber amb certesa gràcies a un llibre que s'ha publicat darrerament, és que el fotògraf Oleguer Junyent va tenir un gran contacte amb un dels grans fotògrafs d'aquella època, que era Adolf Mas. Adolf Mas era un fotògraf molt ficat en el món de l'art, de fet va ser el creador de l'Arxiu Mas, que era un referent amb tot el que era la fotografia d'obres d'art, i Oleguer Junyent, quan va arribar aquí amb tots els negatius sense processar, les va portar a l'Adolf Mas, el qual ja coneixia d'ocasions anteriors, i va establir com una espècie de contracte amb ell, de manera que ell es quedés els negatius a canvi de que li proporcionés a l'Oleguer Junyent una còpia de fotografies estereoscòpiques positives i una còpia d'ampliacions en paper. Aquestes ampliacions en paper són algunes de les quals les que va fer servir per posar en aquesta exposició conjuntament amb els seus dibuixos. Aquesta col·lecció que va generar Oleguer Junyent va quedar guardada en el seu estudi, allà al carrer Bonavista, i amb el pas del temps el seu hereu, Oleguer Armengol, va decidir fer donació d'aquest material a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona perquè quedés com a col·lecció a l'abast dels ciutadans d'aquesta ciutat. Era un conjunt força important de plaques estereoscòpiques de format 4,5x11, la majoria d'elles, si més no les del viatge, guardades amb unes capses de fusta que tenien guies, unes capses com aquestes que veiem aquí. Aquestes, a més, tenen la particularitat que fins i tot en el dors porta escrit el contingut. En aquest cas hi havia les fotografies de Xina i de la Índia. O en aquesta altra capsa, que ja veiem que està buida,
hi havia les fotografies de Canadà i d'Egipte. Com podem veure aquí, són unes capses que tenien unes guies molt ben treballades en el qual es dispositaven de forma vertical totes aquestes plaques estereoscòpiques. Quan van arribar a l'arxiu, per qüestions de conservació d'aquest material i perquè les capses de fusta no és un material propi per guardar en un arxiu de llarga conservació, el que es va fer va ser treure aquestes plaques i després de netejar-les amb els productes adients es va procedir a la seva protecció amb unes fundes de paper de 4 solapes, com veiem aquí, i aquí tenim, per exemple, el que seria una de les plaques estereoscòpiques que va fer Oleguer Junyent, en aquest cas una vista del riu Nil, a Egipte, amb una barcassa. La fotografia estereoscòpica va ser una forma de fer fotografies molt usual, que es va posar molt de moda a començaments del segle XX. Entre l'any 1900 i 1920 es va produir una gran quantitat d'aquest material i gran part de la culpa la va tenir una càmera com aquesta, per exemple. Jules Richard va inventar o va treure al mercat una càmera fotogràfica per fer fotografies amb estereoscopia. Com podria ser aquesta càmera d'aquí? Aquesta càmera és un format Verescope i com veiem per la forma del dors és de format 4,5 per 11. Possiblement una d'aquestes és els que va fer servir Oleguer Junyent quan anava amb el seu viatge. És una càmera que es feixuga pel format que té, però estem pensant que en material de començament del segle XX, on el ferro és força pesant. Les plaques que es feien amb aquestes càmeres eren negatius que un cop positivats sobre vidre es podien contemplar amb visors com aquest, per exemple. Això seria un visor estereoscòpic de butxaca. Hi havia també uns visors de sobretaula que eren més estàtics i eren més còmodes de mirar, però si més no aquí, a través d'aquestes òptiques, d'aquestes lents, podies veure perfectament la placa que posaves al dors i amb la particularitat que llavors és com si entressis a dins de la fotografia. De fet, estaves veient fotografia en 3 dimensions. La forma com Oleguer Junyent feia servir aquesta càmera fotogràfica tenia poc a veure amb els que es dedicaven a retratar monuments. Oleguer anava a buscar més les sensacions del paisatge en el qual visitava, amb la qual cosa les seves fotografies tenen un caire com més antropològic o etnogràfic, podríem dir. Això estaria una mica en línia amb les necessitats que ell podia preveure després d'aquestes imatges, en el qual, com amb la seva vessant d'escenògraf, potser li interessaria més veure quin era l'ambient dels llocs, més que no pas els detalls concrets dels llocs o dels monuments que visitava. És interessant veure com, per exemple, en el llibre que va editar posteriorment, Roda el món i torna al Born, moltes de les seves fotografies no es van fer servir, perquè al mateix temps que ell estava visitant els llocs geogràfics, Egipte, per exemple, adquiria fotografies fetes per fotògrafs professionals, que aquestes seran les que en posterioritat nodriran en imatges la major part de les pàgines del llibre que farà. Així doncs, les fotografies d'Oleguer Junyent corresponen a les fotografies que faria un aficionat. No són de gran qualitat, però sí que saben transmetre la manera de ser del lloc al qual es visita. Oleguer Junyent, quan torna i fa l'exposició, té la idea també d'explicar el seu viatge escrivint. I per això es posa en contacte amb la Il·lustració Catalana, una revista de l'època, i comença a escriure com uns capítols que van apareixent en la revista, de manera que si els lectors anaven comprant tots aquests capítols, al final podien tenir un llibre com aquest que tenim aquí, i que va tenir el títol de Roda el món i torna al Born, una frase que es va fer famosa i que fins i tot avui dia és una frase que es fa servir, sobretot els que som d'aquí a Barcelona, perquè entenem que el Born és una manera de tornar a casa. És un llibre que va ser prologat per un company d'Oleguer Junyent i també un il·lustre membre de l'elit cultural de Barcelona, com va ser Miquel Utrillo. Era també un dibuixant i va ser un dels que després participaria activament en la construcció del poble espanyol. I en aquest pròleg, Utrillo explica una mica que la finalitat del viatge que endeguen Oleguer Junyent i Marià Recolons no és un viatge de plaer, sinó que és un viatge
per tenir una experiència del que és l'entorn, per tenir una experiència del que després podran aprofitar en les seves composicions. La popularitat del viatge ve donada per la popularitat del personatge. Oleguer Junyent era un personatge ja popular, havia guanyat concursos d'escenografia del Liceu i era un dels grans escenògrafs que havia treballat amb altres com Vilomara o l'Arma en diferents teatres de Barcelona. Des del primer moment, la revista L'Esquella de la Torratxa, per exemple, es fa ressò de que ell i Marià Repolons començaran aquest viatge. I de la mateixa manera, Oleguer Junyent va enviant periòdicament des de diversos llocs dibuixos que apareixeran publicats en aquesta revista. Això afavoreix, en certa forma, que la gent estigués una mica pendent de com estava evolucionant aquest recorregut a través de dibuixos que anaven sortint publicats, i això també fa que quan torna els seus amics li proposin, com hem dit abans, aquesta exposició que va tenir un gran èxit. Oleguer Junyent, doncs, afavoreix la creació d'aquest volum i aporta una gran quantitat d'informació de l'entorn i de la seva experiència com a artista, que és diferent de l'experiència que podia tenir un viatger que ho fes senzillament pel plaer de viatjar. Poses al costat bo, eh? Sí, sí. I was driving across the burning desert when I spotted 6 jet planes, leaving 6 white vapor trails across the bleak terrain. It was the hexagram of the heavens, it was the strings of my guitar. Amelia, it was just a false alarm. The drone of flying engines is a song so wild and blue. It scrambles time and seasons if it gets through to you. Then your life becomes a travelogue of picture postcard charms. Oh, Amelia.
organitzar una exposició sobre Oleguer Junyent des de la seva vessant de col·leccionista. Aleshores eren obres, per una banda, dels hereus de Junyent, que es van demanar en préstec, i per l'altra banda teníem obres que es conserven aquí al Museu Frederic Marès i que havien format part de la col·lecció de Junyent. Aleshores, a part d'això, també es va posar en relleu la relació entre Junyent i Marès, dos artistes de disciplines diferents, un escultor, l'altre pintor i escenògraf, però que van coincidir fonamentalment a la dècada de 1920 i 1930 dins del món artístic de Barcelona en diferents institucions, com pot ser el Cercle Artístic o els Amics dels Museus de Catalunya. Oleguer Junyent era 17 anys més gran que Marès i, per tant, quan Marès comença la seva carrera escultòrica, Oleguer Junyent ja porta un bagatge destacat dins del món cultural de la ciutat. Una de les institucions on coincideixen és el Cercle Artístic, que té un paper rellevant al desenvolupament de la carrera escultòrica de Marès. També coincideixen els Amics dels Museus de Catalunya, que és una institució que està a l'empara del Cercle Artístic i de la Junta de Museus. El 1927, el Cercle Artístic justament és una institució encarregada d'escollir les escultures que formaran part de la plaça de Collaran, de la programació de la plaça de Catalunya, i el fet que Oleguer Junyent ja conegués l'obra de Marès fan que aquesta plaça dues escultures seves com són Barcelona i Roma. Després, justament sabem que també va tenir un paper destacat en el Cercle Artístic en el que és el monument a Francesc Soler Rovirosa que va fer Marès, executat per ell. Paradoxalment, en el comitè executiu hi formava part d'Oleguer Junyent, però també hi havia paradoxalment, també hi formava part el mateix Marès. Aleshores, que és la comitiva aquesta, aquest comitè, sabem que van visitar l'any 1929 el taller de Marès, per tant, sabem que Oleguer Junyent va conèixer el seu taller, la seva obra. Aleshores, també Oleguer Junyent va formar part de la direcció artística de l'Exposició Internacional de Barcelona del 1929 a Montjuïc, per la que Marès va fer diverses escultures, com poden ser els relleus del Palau de la Cultura o algunes escultures de l'escalinata que el Museu de Crònica del Museu Nacional. Marès va tenir un paper rellevant també en el que és l'organització del Saló de Barcelona, on exposaven els artistes més acadèmics. Ell va ser vicepresident de la primera convocatòria, la de 1932, i després va ser president del 33 al 36. Tenim que Junyent va ser vocal del Saló de Barcelona entre el 33 i el 35. Aquests anys els dos anys d'aquesta institució tenim testimonis gràfics i documentals d'aquesta relació, d'aquest saló concretament del darrer, del 1936, en el que és l'exposició de primavera organitzada pel Saló. Aquesta exposició de primavera del 1936, tots dos hi tenien obra exposada i aleshores els documents que guardem d'això és aquí al museu, es conserven en el Centre de Documentació i Recerca, que és un rebut que Oleguer Junyent, fet per ell, adreçat a Marès per la compra per part del Saló d'una de les dues obres que ell va presentar en aquesta exposició de primavera, que era Sant Gervasi. L'altra obra era Mercat de Clara. I després també tenim una fotografia en la que veiem a Marès i al darrere Oleguer Junyent, i després, com a encapçalant aquesta comitiva,
tenim el president Companys i també l'alcalde Pi Sunyer. Ara farem un recorregut per les diferents escultures que tenim al museu, que van formar part de la col·lecció de Junyent, adquirides directament per Marès d'Oleguer Junyent o en alguns casos d'un altre col·leccionista intermig. La primera de totes és aquesta Mare de Déu amb el nen de Plandogau. Veurem 5 Mares de Déu, després veurem una Mare de Déu que està escapçada i falta el nen Jesús, i després un Sant Pere, una Immaculada i finalment una llinda de baldaquí. Per tant, 9 peces que veurem. Aquesta és, com comentava, és la Mare de Déu i el nen de Plandogau, de Santa Maria de Plandogau, a Lleida. A nivell iconogràfic és una figura hieràtica, clàssica, amb la Verge asseguda al tro, amb el nen sentat a la falda, beneint amb la mà. Aquí tenim la inscripció de Mater Dei, que està posant en relleu el paper de maternitat divina de la Verge. Per tant, a nivell iconogràfic seria una Mare de Déu típica del romànic, però el que té d'especial, si us hi fixeu, és el fet que no és de talla, la típica de talla policromada, amb fusta tallada, sinó que és fusta tallada però tota recoberta amb plaques de metall, un metall que és un aliatge de plom. Aleshores, aquesta peça forma part d'un conjunt que podria ser d'una via de pelegrinatge entre Catalunya i França, perquè són un grup de peces que estan recobertes amb aquest material més senzill, que sembla que eren d'una producció més o menys seriada i que intentaven imitar les que es feien al segle XII, recobertes amb materials preciosos, més nobles, amb or i plata, la d'or d'Essen o les de plata de Walcourt o d'Orcival. Aleshores, a Bèlgica, Alemanya i França, fonamentalment, es feien aquestes amb materials més rics, or i plata, i s'està intentant veure l'origen d'aquest conjunt fet amb uns materials més senzills, que els donava, per una banda, una relativa aspecte més luxós pel fet d'estar recobertes, però que al mateix temps el seu material més senzill i més assequible les feia més populars. Aquesta és una altra Mare de Déu que, a diferència de la Plandogau que acabem de veure, que sí que va ser una compra directa de Marès a Junyent, aquesta la va comprar Marès en els hereus d'Antoni Ferrer, d'un col·leccionista que va morir el 1948, i aleshores va comprar un lot de 33 talles, i entre elles aquesta, la següent Mare de Déu que veurem, i una altra. O sigui, es tracta de 3 obres que no s'han comprat directament a Marès, per tant, a Junyent, perdó. Marès no les va comprar per via directa a Junyent, però sí que sabem que les 3 havien format part de la seva col·lecció, de la col·lecció d'Oleguer Junyent. En aquest cas tenim fotografies de l'obra de quan estava a la col·lecció de Junyent, en què tant la mare com el nen portaven corona, una corona de metall. Quan va arribar a Marès ja no duien aquestes corones. Aleshores, simplement comentar això, que es tracta d'una verge de l'escola catalana del segle XIII. Aquesta Mare de Déu, també de procedència catalana, va ser adquirida com l'anterior als hereus d'Antoni Ferrer l'any 48, va aparèixer ja al catàleg del museu de l'any 52. Aleshores, tot i ser comprada Antoni Ferrer, repeteixo, igual que en l'altre cas i un altre que veurem, sí que prèviament sabem que formava part de la col·lecció Junyent. En fotografies de quan estava en la col·lecció Junyent, veiem que la seva mà dreta estava escapçada i la policromia del rostre no estava tan treballada. Aleshores, després, quan ja la va comprar Marès de la col·lecció Ferrer, ja tenia el braç refet i la policromia del rostre treballada. Aquesta Mare de Déu va sortir publicada en un article de la revista Vell i Nou
del 1919 en el que es parla de la col·lecció de Junyent, és un article que va sobre la col·lecció de Junyent, per tant ja va entrar a dins de la col·lecció de Junyent en un moment bastant d'hora, el 1919, i sembla que Junyent hi tenia força estima perquè no se'n va desprendre d'ella fins passats uns 30 anys, perquè sabem que en un llibre de Manuel Tren sobre la iconografia de la Verge Maria a l'estat espanyol encara apareix, del 1919 al 1947, a l'any 47, en aquest llibre, encara apareix com d'autoria, com de propietat de la col·lecció de Junyent. Per tant, aquí apareix ja en el catàleg del 52, sabem que Junyent la té del 19 al 47 i que entre el 47 i el 52 és quan la devia adquirir Marès. En aquest cas també és com el cas de la Blonda Bau, que es pot dir del cert, quasi que ho va comprar, li va adquirir directament a Junyent. Ja dic, apareix al catàleg del 52 i destacar això, sobretot el treball de la policromia, els colors, el blau i el vermell propis de la Verge, i el fet que també és una més de les vistes ja dins del que és la producció de l'Escola Catalana. Estem davant d'una Mare de Déu amb el nen en el seu moment, però com podeu veure està escapçada, hem de perdre la figura del nen. És una obra atribuïda al taller de Jaume Cascalls i en aquest cas se sap que prèviament era de la col·lecció Plandiura, perdó, de la col·lecció Junyent, però Marès, l'Ajuntament de Barcelona, la va adquirir de la col·lecció Plandiura, de Lluís Plandiura, de la seva casa de la Garriga. L'any 63, setembre del 63, ingressa al museu, però el que és la compra oficial no és fins al ple municipal del 13 de febrer del 1964, en què en aquest ple municipal es fa la compra d'un lot, l'Ajuntament de Barcelona compra un lot d'aquestes escultures que tenia a Plandiura a la seva casa de la Garriga per distribuir-les als diferents museus municipals. Llavors, al Museu Marès va arribar-hi aquesta escultura atribuïda al taller de Jaume Cascalls, després el sepulcre de Juan de Vargas, que tenim a baix a la sala 12, o, per exemple, un Sant Bisbe que tenim unes sales més enrere. Aleshores, els hereus d'Oleguer Junyent guarden una aquarel·la d'aquesta figura feta o per Oleguer Junyent o per la seva neboda Maria Junyent. Aquesta Mare de Déu amb el nen de Maria Ferrer de Manresa, en aquest cas ja no estem davant d'una talla de fusta policromada, sinó d'una Mare de Déu feta amb alabastre, una Mare de Déu amb el nen d'alabastre. És una de les tres que hem comentat, que hem dit dues Mares de Déu, era aquesta, que no van ser compra directa a Oleguer Junyent, sinó a Antoni Ferrer, de l'any 48, un altre col·leccionista, però que sabem de totes tres que havien format part d'aquesta col·lecció. És un bon exemple, aquesta obra, de les intervencions que diuen algunes de les escultures quan van passant al llarg del seu recorregut per diferents col·leccions. En aquest cas, el coll de la Mare de Déu està escapçat perquè es conserva una fotografia a l'Arxiu Mas de l'any 1920 en el que tenia un altre cap, originàriament, aquesta Mare de Déu, i després, ja quan va estar dins de la col·lecció de Junyent, se li va col·locar un cap diferent, en substitució, i quan va arribar aquí, Marès va fer una recreació pròpia d'un altre cap, per tant, aquest seria un tercer que va afegir-hi Marès, i l'altre, immediatament anterior, el tenim guardat a baix a reserves, com el seu número de registre propi, i el que és el cap originari, que es veu a la fotografia del 1920, està al Museu de Vilafranca, des de l'any 1973, que el mossèn Manet Trens la va donar en préstec en aquest Museu de Vilafranca. Per tant,
com li van canviant el cap, ja dic, escapçat al coll, i el cap, el braç del nen, el que agafa la corona, també estava escapçat i també es restaura per refer aquesta part. Aquest Sant Pere és una de les obres, de les 3, de les 9 que tenim, que van ser adquirides directament a Marès, a Oleguer Junyent per part de Marès. Aleshores, la tenim aquí a reserva, és una obra de qualitat, però que ens va arribar en un estat de conservació bastant deteriorat, bastant malmesa i que havia perdut pràcticament tota la seva policromia. Cal destacar sobretot tot el treball del rostre, del cabell i de la barba i aquesta triple corona que ens està simbolitzant la Trinitat. Llavors, per bibliografia del moment i per fotografies, sabem que el 48 encara figurava com de propietat d'Oleguer Junyent, però el 52 ja la tenim en el catàleg d'aquí del museu. Per tant, en aquest impàs de temps entre el 48 i el 52 és quan la va adquirir Marès a Junyent. Aquesta Immaculada apareix ja catalogada en el catàleg de l'any 1952. No sabem exactament quan la va adquirir Marès de Junyent ni si va ser de manera directa o no. Creiem que potser sí per aquest moment tan d'hora, de l'any 52 en què ja apareix el catàleg. És una obra de l'escola hispano-flamenca castellana o burgalesa i destacar-ne sobretot el treball dels plecs, la gran voluminositat que generen en el treball de tot el que és la volumetria dels plecs, que encara quedava més rica amb el contrast de policromia en el seu moment, la policromia originària, i que a partir d'una restauració es va intentar destacar-la i fer-la més evident. Aquesta és la darrera peça que veurem de les 9 que tenim aquí a la col·lecció, provinents de la col·lecció de Junyent. És poc habitual dins que seria la col·lecció d'Oleguer Junyent, tant perquè és una peça pròpia de relleu arquitectònic, com pel material, que és la pedra de granit, i també per la seva procedència de Galícia. Aleshores, el primer catàleg en el que apareix és el catàleg de 1970, ja, bastant més endavant que la resta que hem anat veient, que apareixien el del 52 o el catàleg del 55. Aquest no apareix fins al catàleg del 1970. Tot i així, el catàleg del 1996 sí que diu ja que pertanyia a la col·lecció Junyent. El del 70 no ho deia, però el del 96 sí que arran de la recerca es diu que procedia de la col·lecció Junyent. El fet que no aparegui fins al catàleg del 1970 i que Junyent només l'any 1956, aquests 14 anys de diferència, ens fan pensar que potser en concret aquesta no és de les 3 que he comentat abans, que sí que les havia comprat directament Marès a Junyent, aquesta no seria el cas de que l'hagués comprada directament. El Gran Teatre del Liceu, temple de la lírica catalana, es va inaugurar el dia 4 d'abril de 1847. Les òperes representades han mantingut un gran interès entre tots els seguidors entusiastes de la burguesia catalana del moment. Prèvio al Liceu, a l'any 1837, hi havia 2 teatres que eren rivals a Barcelona, el Teatre de la Santa Creu o Teatre Principal i el Liceu Filodramàtic, ubicat dins del convent de Nostra Senyora de Montsió. Els concerts al Liceu de Montsió eren les acadèmies vocals i instrumentals, on s'interpretaven àries d'òpera i concerts instrumentals. Les obres dels compositors italians Bellini, Rossini i Pacini eren les obres més vistes al Teatre de Montsió. El MAE, el Museu de les Arts Escèniques, que se situa a l'Institut del Teatre de Barcelona, aplega i conserva molts dels treballs que va realitzar Oleguer Junyent, per exemple, cartells, esbossos escenogràfics, projectes, i que varen ser una donació
que va llegar als anys 80 a Maria Junyent, que era la neta d'Oleguer Junyent. Evidentment, això va requerir un treball de restauració del que es van encarregar Isidre Bravo i Carme Carreño, bàsicament centrats en l'activitat com a escenògraf o com a autor dels decorats dels treballs que va fer Junyent pel Gran Teatre del Liceu. Veiem en cordes i en els diferents ports del teatre tenen uns agafadors que es diuen norais, norais igual que els dels vaixells, i allà agafaven les cordes. La tramoia anava tota amunt, anava així, la tramoia anava tota així, anava aquí dalt, i llavors estaven agafats així en la pinta i quan el necessitaven els talons baixaven així. Però els canvis de decorats en aquell moment, això és el 1908, no es veien els canvis de decorats. Es feien amb el taló tancat. És molt interessant aquest decorat. Aquest és el decorat d'Oleguer Junyent pels mestres cantaires de Nuremberg. Es va presentar al Teatre del Liceu el 1905. Oleguer Junyent es va presentar en un concurs per fer els decorats de l'Espai Wagnerià i ell va ser el guanyador del concurs, un concurs de l'Associació Wagneriana. És un decorat que té un gran joc de perspectiva, veiem com el carrer s'endinsa cap al teló de fons i això és possible perquè entra la llum de gas en el teatre. El fet de poder il·luminar amb llum per primera vegada permet que els escenògrafs i els tallers creïn aquests espais de decorats amb aquesta gran perspectiva. Hem de situar Oleguer Junyent en la coneguda com a escola escenogràfica catalana, que és una tendència que inicia Soler Rovirosa i que tindrà com a companys de viatge, a més d'Oleguer Junyent, gent com Salvador Alarma, com Maurici Vilomara o com Miquel de Moragas, que són alguns dels que van treballar amb Oleguer Junyent. És un tipus d'escenografia que segueix el patró del realisme, d'un cert naturalisme, però sempre amb alguns elements pintorescos, amb alguns elements fins i tot de certa fantasia i amb un gran gust pel detallisme en el color i sobretot també un gran treball d'exploració en el terreny de la perspectiva. Es podria dir que és la primera gran generació d'escenografia catalana del segle XX, que perdura fins als anys 30 aproximadament i que tindrà després com a successor la gran figura de Mestres Cabanes. Quan Oleguer Junyent va presentar els seus primers treballs al Liceu, al Gran Teatre del Liceu, ja era una institució coneguda i reconeguda, com vaig poder treballar en un treball universitari que després vaig poder publicar, fruit de la meva tesi doctoral, que són aquests orígens del Gran Teatre del Liceu. De fet, els orígens del Gran Teatre del Liceu no ens ubiquen a la Rambla, sinó al carrer Montsió de Barcelona, tocat al Portal de l'Àngel, on hi havia hagut un convent de monges que s'havia exclaustrat i on el 1837
es va inaugurar un liceu filodramàtic, és a dir, una mena de conservatori on s'ensenyaven música, dansa i declamació. El que passa és que aquell local, aquell primer liceu, va quedar molt petit i aleshores els responsables del liceu varen demanar a l'Ajuntament ocupar un solar que havia quedat lliure, també fruit de l'exclaustració, a la Rambla de Barcelona. Seria l'espai que havia ubicat el convent dels Trinitaris Descalços i allà es va fer un gran teatre del Liceu, conservant, mirant la façana a la part de la dreta, un subedifici que acollia el Conservatori del Liceu que fins fa poc temps ha estat en activitat en aquest mateix local. Aquest liceu va entrar en rivalitat de seguida amb el que aleshores era l'únic teatre que hi havia a Barcelona, que era el Teatre de la Santa Creu, administrat per l'Hospital de la Santa Creu, que està ubicat on ara hi ha la Biblioteca de Catalunya, i de resultes d'aquesta competència el Teatre de Santa Creu es va rebatejar com a teatre principal, donant a entendre que el principal teatre de la ciutat era aquell i no pas el Liceu. Amb el temps, el Liceu va acabar esdevenint el gran teatre, el teatre més gran de Barcelona i el centre de referència de l'òpera, encara que les activitats del Liceu no es reduïen tan sols a l'òpera. La mateixa inauguració, el 1847, va consistir en un concert en què es va cantar una cantata de Maria Obiols, una sèrie de balls, una obra de teatre, és a dir, el Teatre del Liceu no es va inaugurar amb una òpera, sinó amb un programa, diguem que ara en diríem, de varietats. Al cap de poc, evidentment, es va representar òpera i així ha estat, però el Liceu acollia tota mena de representacions de teatre de prosa, de teatre en vers, de ballet, a més, esclar, de l'òpera. En el context en què Oleguer Junyent va començar a treballar, la cultura catalana estava en plena efervescència en el context d'allò que s'ha anomenat, i s'anomena de fet, el modernisme, que era un moviment que mirava molt cap a Centre-Europa, molt especialment, i que va tenir els seus punts culminants amb la gran arquitectura, la gran pintura i la gran escultura d'aquest període, a banda també de la gran literatura d'autors, de poetes, de dramaturgs o de novel·listes que donen èmfasi a una cultura amb nom propi. A banda d'això, la cultura de l'oci a la Barcelona del moment estava plenament implantada. El barceloní era un home que sortia, que anava a teatres, que anava també a les primeres projeccions també de cinema, que freqüentava ateneus, que freqüentava biblioteques, i estem en un moment esplendorós pel que fa a aquesta cultura dels espectacles, deixant de banda la gran activitat musical concertística i també operística. No podem oblidar la gran activitat teatral, per exemple, incentivada per Adrià Gual, que és un dels grans renovadors i reformadors del teatre, que va treballar precisament també amb Oleguer Junyent, la gran figura d'Enric Granados en el terreny de la música, juntament amb Isaac Albéniz, però molt especialment aquí Enric Granados i també l'altre gran Enric músic, com era Enric Morera, amb activitats a l'entorn de diversos teatres, com podien ser el Teatre Líric, el Teatre Principal, el Teatre Novetats, el Teatre del Bosc, amb autors que formen part d'un paquet cultural interessantíssim i d'una gran rellevància. I a tot això, doncs, l'obra d'Oleguer Junyent hi va contribuir. El mateix Adrià Gual, per exemple, que va estrenar l'òpera o el drama líric Blancafort d'Enric Granados, que es va estrenar al Teatre Líric, va comptar amb escenografia d'Oleguer Junyent. Per tant, Oleguer Junyent, deixant de banda la seva activitat al Liceu, participava de la vida activa de la cultura de la Barcelona d'aquell moment. En el moment en què Oleguer Junyent comença a treballar o a col·laborar amb el Gran Teatre del Liceu, el teatre estava en un moment d'implantació d'un repertori nou que, deixant de banda les obres de Wagner, es començava a descobrir a Barcelona. L'època de Junyent és l'època de dos grans empresaris, l'empresari Bernis i l'empresari Mestres Calvet, que aposten per la implantació del repertori, per exemple, francès,
Hi ha també la recuperació o l'estrena de moltes òperes de Mozart que mai s'havien vist a Barcelona fins aleshores, o també l'inici de la introducció de l'òpera russa. I per tant estem en un moment en el que el teatre es comença a obrir el que són les noves modes operístiques que arriben d'arreu d'Europa. Especialment interessant també resulta la pugna, per dir-ho d'alguna manera, entre els partidaris de l'òpera italiana, de la nova òpera italiana, de l'escola el que s'anomena la Giovane Scuola, és a dir, el verisme, amb compositors com Puccini, com Giordano, com Mascagni, en contraposició als que, per exemple, des de la revista Joventut, amb Joaquim Pena al capdavant, defensen la modernitat operística amb les òperes de Wagner. Per tant, es pot dir que hi ha una afició polaritzada entre el que seria els que perpetuen la gran tradició de l'òpera italiana, que havia arrelat a Barcelona a mitjans del segle XVIII i que continuava amb el XIX, i els que propugnaven per aquest art nou modern que representa la figura de Richard Wagner. Oleguer Junyent participava de l'entusiasme que un determinat sector proferia a la figura de Richard Wagner, i en part per això ell va participar en el concurs que va guanyar per una escenografia de l'última òpera que tanca el cicle de l'Anell del Nibelung, la quarta òpera i tercera jornada de la tetralogia, que és El capvespre dels déus, que es va estrenar el 1901 al Gran Teatre del Liceu. Era l'estrena a Barcelona i a Catalunya i a l'Estat de l'obra que tanca el cicle de l'Anell wagnerià. Per fer-ho, Junyent va documentar-se fent un viatge a Alemanya, va anar fins i tot a Bayreuth, on va veure les escenografies tal com es feien en aquell moment al Festspielhaus de Bayreuth, va viatjar per diverses zones rurals d'Alemanya, zones muntanyenques, per tal de familiaritzar-se amb aquella mitologització del paisatge que entra de ple en el que és l'univers wagnerià. I és el que va plasmar amb les seves escenografies, que varen tenir molt d'èxit. I després d'això va participar en altres escenografies, com per exemple de Tannhäuser, dels mestres cantaires de Nuremberg, i atenció, juntament amb els seus companys de generació, amb el seu company de generació, Miquel Moragas, va fer l'escenografia d'aquella estrena tan sonada que va tenir lloc el 31 de desembre de 1913 del Parsifal de Wagner, l'última obra del compositor alemany, que no es podia estrenar oficialment fora de Bayreuth fins l'1 de gener de 1914. I com se sap, Barcelona, tenint en compte que aleshores hi havia una diferència horària entre Alemanya i Espanya, quan aquí eren les 11 era mitjanit a Alemanya i per tant a les 11 ja es podia estrenar el Parsifal fora de Bayreuth. Aquella famosa vetllada que va començar a les 11 de la nit i que va acabar a quarts de 6 de la matinada va comptar precisament amb l'escenografia d'Oleguer Junyent, juntament amb Miquel Moragas, amb aquella estrena espectacular que va dirigir musicalment Franz Weidler, que era gendre de Richard Wagner i que va protagonitzar Francesc Vinyes. Tot això sense oblidar una cosa, i és que la cultura, l'efervescència wagneriana a la Barcelona del moment vivia les òperes de Wagner que a Barcelona sempre s'interpretaven en llengua italiana. No seria fins anys més tard, quan vinguessin companyies alemanyes que representaven les òperes de Wagner en alemany. Però les del període del que estem parlant, emmarcades en l'escenografia d'Oleguer Junyent, es cantaven sempre en llengua italiana. En aquesta època, en aquest modernisme que emmarca l'obra d'Oleguer Junyent, hem de parlar d'un catalanisme cultural bastant evident, un catalanisme que es plasma fins i tot en la voluntat de, a vegades, traduir les pròpies òperes. El mateix Joaquim Pena es va encarregar, a través de l'Associació Wagneriana, de traduir les òperes primer de Wagner i després d'altres compositors, amb una traducció que permetia cantar amb el ritme de la traducció aquella òpera. I algunes representacions ocasionalment es van fer precisament en llengua catalana. Cosa que també passava, per exemple, amb el teatre. No només amb el teatre fet per autors d'aquí, com el cas d'Àngel Guimerà o Santiago Rossinyol, sinó també obres estrangeres que es representaven en llengua catalana, com és el cas, per exemple, d'una obra que es deia Juventud de Príncipe o Joventut de Príncep, que era d'un autor centroeuropeu que es deia Förster i que va representar a Barcelona una companyia madrilenya. Es van fer, l'any 1910, es va programar aquest espectacle en dos teatres, amb dues produccions diferents, el Teatre Principal en llengua castellana i el Teatre Novetats en llengua catalana. I aquesta va ser precisament la contribució d'Oleguer Junyent, que va participar amb l'escenografia de Joventut de Príncep d'aquest espectacle que es va fer al Teatre Novetats, en una obra
bastant intranscendent i que explica les relacions entre un príncep i una de les seves cambreres, de la que s'enamora, una mica semblant a aquella pel·lícula que protagonitzaria Laurence Olivier i Marilyn Monroe, que es deia El príncep i la corista, o que després també té la seva particular relectura amb la famosa Pretty Woman. Deixant de banda la faceta d'Oleguer Junyent com a escenògraf, no podem oblidar la seva faceta com a decorador o també com a pintor de cavallet, que és, diguem, una trajectòria que assumiria a partir dels anys 30. Però abans, a principi del segle XX, es va ocupar també d'alguna part de les reformes de la decoració interna del Cercle del Liceu, que és el club privat que hi ha també a tocar del Liceu, també mirant la façana a la dreta, en el pis principal. Allà es va encarregar de diversos retocs, per exemple, la porta de l'entrada, el rebedor, alguna sala, algunes baranes també o passamans de l'interior del cercle i, molt especialment, el que més destaca són els vitralls que hi ha a l'entrada, juntament amb el rebedor del cercle, que són uns vitralls que són 4 vitralls que reprodueixen 4 escenes de les 4 òperes que integren l'Anell del Nibelung, és a dir, de la tetralogia wagneriana. El primer vitrall es correspon amb l'Hort del Rin, que és el pròleg, el segon vitrall una escena de la Valquíria, que és la primera jornada, el tercer vitrall la segona jornada, o sigui Siegfried, i el quart vitrall es correspon precisament amb el Capvespre dels Déus, que casualment és la primera òpera sobre la que va fer una escenografia Oleguer Junyent amb el concurs que va guanyar l'any 1901.